El vent que ha bufat avui ha arribat a cops de 108 km per hora a Porto Colom i a l'aeroport d'Eivissa ha empès un jet privat des de la zona d'aparcament al mig de la pista. La tempesta i la mala mà també han provocat que s'amullassin una desena de barques a Sestany d'Espeix, a Formentera, i ha obligat a interrompre puntualment les connexions marítimes afectant totes les illes. També ha plogut per tot, amb precipitacions d'entre 10 i 40 litres. Bon vespre, i avui hem sabut que l'atur ha baixat de més d'un 8,5% al mes d'octubre respecte de l'any anterior. En canvi, si ho comparam amb el mes de setembre, ha augmentat en més de 10.000 persones, principalment a causa del tancament dels hotels. Les Balears fan 2 anys consecutius de baixada de la xifra de l'atur interanual i és la comunitat on més va augmentar el nombre d'afiliats a la Seguretat Social respecte a l'any passat, amb de més 15.400 afiliats. La patronal ha destacat l'augment dels contractes indefinits, mentre que els sindicats demanen canviar un model productiu, diuen, massa dependent del turisme. I avui a la World Travel Market de Londres s'han concretat les previsions per a la temporada turística que ve. Les primeres dades de reserves a la World Travel Market indiquen un augment de les vendes de paquets turístics d'un 4% a les Illes Balears i una temporada que començarà més prest. Eivissa, Formentera, Menorca i el municipi de Calvià han presentat les seves ofertes com a destinacions a la Fira Turística de Londres. Les diferents illes aposten pel mercat britànic per millorar un hivern que es preveu difícil per la disminució de la capacitat aèria. El president del govern, José Ramón Bauzá, ha dit que la temporada 2015 serà encara més rendible que la d'enguany. Els dos homes acusats d'assassinar Carlos el colombià a Benimusa ara fa 4 anys han negat avui aquests fets. Ho han fet durant el primer dia del judici davant els 9 membres del jurat popular. El tercer implicat en el crim, en canvi, ha ratificat la versió que ja va donar a la policia i assegura que ell ho va veure tot. El Tribunal Constitucional ha suspès per unanimitat la consulta alternativa del 9 de novembre a Catalunya. La Generalitat ha dit que recorrerà aquesta decisió i que fa comptes mantenir el procés participatiu. També ha avançat que denunciarà el govern central perquè entén que es vulneren drets fonamentals. Aquesta màquina projectora de 35 mil·límetres és la protagonista de la Setmana del Cine que s'estrena divendres des Mercadal. La van recuperar del Teatre d'Esbort de Ciutadella i amb ella es projectaran un grapat de pel·lícules clàssiques. El cine tornarà al municipi menorquí després de 20 anys. Després us explicam qui són els artífecs d'aquesta activitat. En Estrena d'Esports, bon vespre. Marco Asensio no jugarà amb el Mallorca. El partit de dia 15 de novembre són molts contra l'Alcorcón. L'estrella de l'equip de Valeri Carpin ha estat convocat avui capvespre amb la selecció espanyola sub-19 per disputar un torneig amistós a Grècia la setmana que ve. Sí que jugarà, si no hi ha cap de nou, aquest diumenge a Santander. Un partit que s'ha començat a preparar avui baix els efectes de la tempestat que ha caigut a Son Bibiloni. En el camp de la ciutat esportiva no s'hi podia jugar i el cos tècnic ha estat a punt de suspendre la sessió. En tenis, Rafael Nadal continua ingressat a la clínica Teknon de Barcelona després d'operar-se ahir d'apendicitis. El tenista balear rebrà demà l'alta mèdica.